que ens donaran una mica d'això. Val? Doncs inicio l'event, nois. Molt bona sort i gràcies. Hola, què tal? Què tal, com esteu? Benvinguts a tots. Estem encantats d'estar avui aquí al Connecte amb la teva audiència. Ja portem una pila de setmanes. Aquest coronavirus ens ha ajudat a créixer, a espavilar-nos i a millorar. I avui, com sempre, intentem aportar el màxim de valor. Us portem un superponent, que és el senyor Víctor Monreal. El Víctor i jo ens coneixem a través de persones, per exemple, l'Àlex Dimitrenko, que va ser el ponent de la setmana passada, que ens va comparar els costos dels negocis tradicionals amb els negocis online i el potencial d'aquests negocis online versus el potencial del tangible antic, diguéssim. I avui tenim un d'aquests emprenedors i empresaris catalans que, a pesar que ens vam conèixer pel tema de l'immoble, ell és un especialista en el tema del real estate, un avançat, és vanguarda catalana en el món del real estate. Ell té Mr. Piso, els noms comercials evolucionen, però va ser el primer en vendre un pis amb bitcoins. Vull dir que va juntar el paper amb l'immoble. Senyor Víctor Monreal, és un plaer tenir-te aquí. Com estàs? Què tal? Bona tarda, Enric. El plaer és meu. Feia temps que no ens veiem i bé, espero que valgui, que trobeu interessant la jornada i, evidentment, moltes gràcies per convidar-me i espero que sigui interessant per tots els vostres oients. Molt bé. Som una comunitat que intentem innovar, intentem aprendre i és evident que el que hem fet és... Molta gent es quedarà fora del registre perquè, evidentment, si tenim gent que ve amb una ponència, anem a parlar de temes interessants, hem de mantenir una miqueta el respecte de les persones que sí que s'han registrat. Per exemple, em permetràs abans de res que doni una cordial salutació a l'Ester Montllau, al Joan Figueres, la Xica Bitcoin i a l'Oriol, que ara mateix estan a sala. Aquest material, ja us ho dic, s'està gravant. El podrem veure a YouTube en diferit per les persones que no s'han pogut registrar. Aquest format és una miqueta més estricte, però ens permet que les persones que s'han pres la molèstia de registrar-se i tindran l'accés a les preguntes. Podeu veure, tots els participants que esteu en sala ara mateix, que teniu aquí unes preguntes molt senzilletes perquè ens doneu una miqueta el baremo de què us semblaria interessant i en aquestes preguntes també podreu comentar en el xat. Després ho comentarem. Li podeu fer preguntes al ponent i podrem especificar coses concretes per a casos concrets. I ara sí que us deixaré amb el ponent d'avui, que és el Víctor, que ens parlarà del mètode Bitcoin. Bueno, orienta'ns una mica en tot això de la criptomoneda. Bueno, aviam, és un món molt nou. Primer de tot, entenc que tenim una hora, aproximadament. Enric, corregeix-me, és correcte? Mitja hora, 3/4? Tu manes. Sí? Bueno, fem conferències sovint i crec que més d'una hora podria ser pesat, sobretot si el perfil de l'audiència, els que ens estiguin escoltant ara en directe o els que ens escoltin en un futur quan ho vegin a través de les xarxes, YouTube, etc. Per tant, intentarem sintetitzar. Jo crec que el món dels bitcoins, el món dels actius digitals o el món de les criptomonedes, que tots són sinònims, tots volen dir el mateix, però podríem aprofunditzar amb diferents camins dintre d'ells, no? Ens podrien acabar portant al mateix lloc, però que tenen diferents formes de presentació cada un d'ells. Jo el que faria, en tot cas, és posar en context
posar en context a l'origen del món de les criptomonedes, el per què apareixen i quines possibilitats ens porten, i després s'entendrà el per què hem creat el mètode Bitcoin, no? Com bé has dit, el meu nom és Víctor Monreal i jo em defineixo com un emprenedor en sèrie, soc un inquiet, ma mare em diu un cul inquiet. Moltes vegades les mares tendeixen a categoritzar els fills segons les seves creences, segons la seva forma de ser, fruit de la seva educació, no? La qual aquí també podríem parlar molt sobre el tema en qualsevol cas. Jo no vinc del món de la tecnologia, no sóc enginyer informàtic, però sí que vinc del món, com m'agrada a mi, del món de les inquietuds emprenedores i amb tot el que això vol dir. La qual, dit això, mètode Bitcoin, perquè avui el motiu va sobre aquesta concepció, jo conec el món de les criptomonedes farà cosa de 5 anys i escaig. Com bé has dit tu, vam ser molt mediàtics a través d'una notícia al gener del 2018, el temps passa molt ràpid, al gener del 2018, en el qual era quan el preu del Bitcoin estava sobre els 18-19.000 euros, gairebé 20.000 dòlars. I bé, el que vam fer, jo que professionalment em dedico principalment, intentem diversificar el món de l'empresa, però centrant-nos en el fet de la cosa, jo em dedico a la gestió patrimonial, és algo que m'apassiona, de veritat, o sigui, com li dic jo a la meva gent, jo pagaria per fer la feina que faig. Moltes vegades ja pagues, només sent emprenedor, no tots són flors i violes, no tots els projectes surten a la primera i precisament la vida de l'emprenedor requereix una passió absoluta i una fermesa i una creença pròpia pel fet de dir que allò, sigui quin sigui el tipus de projecte, el tiraràs endavant. Però a sobre, si uneixes el món més tecnològic, més disruptiu, més innovador, amb un món molt tradicional, com és el món de la gestió patrimonial, en aquest cas el món immobiliari, que faig la puntualització, en aquell moment allò va ser un projecte immobiliari que es deia Mr. Piso com a marca, com una idea de crear un model de franquícies immobiliàries tradicionals. Val a dir que fruit de tot el que va passar després, per tant, de la venda del pis de bitcoins i una sèrie de decisions estratègiques, el projecte aquell el vam deixar de banda degut a les milers de noves oportunitats que ens havien ofert o posat sobre la taula gràcies a haver fet algo realment innovador i disruptiu. El qual, com havia dit abans, la meva mare, que em diu que sóc algú cul inquiet, és com em diu ella, jo li dic que és algú amb moltes inquietuds i, per tant, vol dir la gent que es pregunta, que es qüestiona sempre moltes coses, o que té, evidentment, moltes preguntes a fer-se i moltes respostes no trobades de forma natural i que aquestes preguntes t'ajuden a arribar, probablement, en alguns casos, a les respostes que un mateix necessita com a individu, no només com a emprenedor, com a persona. No? La qual, com deia, l'agència immobiliària naixia en un moment molt concret, després d'haver creat una cadena de cafeteries i que uns inversors ens la compressin. Jo vaig deixar la gerència i, per tant, la direcció d'aquell projecte anterior que havíem fet i vaig decidir tornar al món immobiliari, en el qual, en aquest cas, si el que sempre he tingut clar, i de fet el que em defineix a mi, els que em coneixen ja ho saben, inclús a la signatura de l'email tinc posat aquella frase cèlebre de l'Albert Einstein, que si vols resultats diferents no facis sempre el mateix, doncs jo és com un mantra dintre del meu decàleg diari de les 10 coses que jo he de complir cada dia, que un altre dia, si vols, ja podrem fer un debat i amb el llibre que estic, a poc intentant marcar i definir pel dia que pugui sortir, que important, obro parèntesis, ja tenim el títol. Tindrem l'honor d'entrevistar-te, no? Ja tenim el títol, però ara falta el temps i començar a traçar el bolígraf al paper. Però el títol, la conceptualització i la idea ja està. En qualsevol cas,
unir, diguéssim, un negoci tradicional amb un negoci disruptiu quan un projecte el crees en un moment determinat, en el qual en un moment determinat portem 10 anys que no hem acabat de sortir del tot de la crisi, ja no entrarem si ara el que acaba de passar, evidentment, és l'inici d'una nova crisi. No sé si és l'inici del final d'una anterior crisi prolongada durant 10 anys i que ara ens permetrà canviar moltes coses al món de la societat civil i el context d'avui és el món econòmic-empresarial. Per tant, per què no el món de l'emprenedoria, el món del sector de l'empresa, dels emprenedors. Al final jo crec que hi ha una cosa molt important, que és l'oferta i la demanda. O sigui, sens dubte. Com en la liberalització de les telefòniques, no? Quan només hi havia telefònica, a passar a parlar-ho, que és el que passa ara amb les energètiques, no? Clar, oferta i demanda. La gent realment té un problema, que és que els bancs et roben els diners. Sí, això també és un llarg debat. El fet de que tu puguis, que les legislacions vagin deixant que més gent es pugui fer el seu club de compra del Corte Inglés, això donen més opcions al mercat a què fem amb els seus diners, no? Sobretot tenint en compte la fiat currency des del 71, no? Sí, està clar. I ara això que han fet per pagar el crèdit d'inventar-se 600.000 milions i no passa res, perquè això ho pagarà la inflació d'aquí 10 anys, no? Llavors, clar, això hi ha una demanda molt gran perquè tots tenim aquesta necessitat. La gent gran segueix dient no, jo ho foto sota on sigui, sota l'estora o el que sigui, no? I tots tenim aquest problema. Llavors, la demanda hi és. Vull dir, la demanda acabarà passant per sobre dels interessos dels països de monopolitzar certes coses. Però, clar, la transició serà... Estem en un moment peculiar, no estem en un moment de canvi, estem en una era de canvi, estem en un canvi de context global, mundial, mai vist fins ara. De fet, anar avançant amb el context és, com deia, jo feia 5 anys i mig que seguia i que estava al món de les criptomonedes, era entendre que quan un producte, un camp tecnològic ve per canviar un sistema actual i, per tant, el sinònim seria per solucionar un problema, tots sabem que el món de l'empresa, qualsevol idea emprenedora, no fa altra cosa, perquè qualsevol idea emprenedora tingui sentit i, per tant, tingui sentit significa que després podrà tenir èxit, és que vingui a solucionar alguns problemes, no? El qual el món de les criptomonedes és el que venen a solucionar. Des del concepte de la creació és un concepte de descentralització, per tant, vivim en un món centralitzat i aquest món centralitzat està clar i està demostrat. Després posaré una breu presentació d'una pàgina web que és de Visual Capitalism, que es podrà veure clarament, diguéssim, el gran món del deute i, per tant, el món fictici de diners que ens fan creure que hi ha quan en realitat no són, sinó que és un món que és una bola de neu. O sigui, mai tan ben dit, vivim en un món d'un diner irreal. Però, en qualsevol cas, la idea de la creació del mètode Bitcoin és que, anant a la gènesis, fent aquestes preguntes del per què de tot plegat, per què després de la caiguda del Lehman Brothers al 2009, i aquí també podríem obrir un altre parèntesis i parlar de la teoria en el qual, just després d'aquesta efemèride concreta, surt la primera criptomoneda anomenada Bitcoin i, per tant, surt amb una característica concreta que és precisament per suplantar o per buscar una solució a aquesta caiguda econòmica que provoca la caiguda de la crisi de les subprimes americanes. Per això deia que obria parèntesis, i és que el creador, que ningú l'ha vist, i com dic jo de broma, dic ni se l'espera, una de les meves teories i que jo secundo és que Satoshi Nakamoto, que és el nom que li han posat al teòric creador o creador, per tant, això fa que sigui encara molt més misteriós. Satoshi Nakamoto, per mi, és Satoshi, és Satoshi Samsung Toshiba
Nakimiri i Motorola. Aquesta és una de les meves teories, perquè dubto que algú sol ha de ser un il·luminat absolut, ha de ser un fill de les estrelles que pugui programar o que pugui crear un sistema descentralitzat basat en la tecnologia blockchain i, a més, que sigui que a través d'un còdic que s'anomena hash, que passi d'una wallet d'una cartera a una altra cartera i, per tant, que això, aquest diner digital que a sobre es mine a través de la unió de mínim 2 ordenadors diferents situats a la mateixa sala, al mateix emplaçament o a diferents llocs del món, que són els que fan les validacions, tota aquesta tecnologia que hi ha al darrere ha de ser Premi Nobel d'Economia, com a mínim, o Premi Nobel de la innovació mundial. En qualsevol cas, tanco el parèntesis, el Samsung, Toshiba, Nakimiri i Motorola és la meva teoria. En qualsevol cas, es crea aquesta criptomoneda el 2009, es fa una primera transacció peculiar que fa 7 dies es va celebrar l'efemèride de la primera transacció de la compra-venta d'una pizza per 10.000 bitcoins, el qual al valor del dia d'avui parlaríem que aquesta pizza val gairebé 60 milions d'euros. Per tant, fa gràcia i inclús es va celebrar el Pizza Day de Bitcoin fa 6-7 dies enrere. Tenia molta gana aquest, Perdó? Tenia molta gana aquest, Aquest tenia molta gana, però la peculiaritat és que el món del Bitcoin surt com sempre, qualsevol idea, sense que ningú de l'entorn li doni valor, més els propis creadors, els propis impulsors, fins que 10 anys després, la peculiaritat és que el valor del Bitcoin està avui sobre els 9.000 i escaig euros. Al moment que nosaltres vam fer la notícia mediàtica del pis, estava al moment més àlgid que mai abans havia arribat al voltant dels 19.000 euros, gairebé 20.000 dòlars, no? En qualsevol cas, mètode Bitcoin, què és? Nosaltres entenem... Ara ha caigut a 10, 12, no? Està a 12? No ho segueix? Ara mateix, doncs mira, ara mateix està el preu del Bitcoin a... 12, 13 estava, no? A 9.000, ben s'encarregue, 8.609 euros, ara mateix. 8.609 euros. Està en una certa tendència baixista. Però bé, en qualsevol cas, podríem enumerar en diferents tempos, en diferents fites importants a la pròpia història, a la curta història de Bitcoin, que seria que perquè tot tingui sentit, i aquí és on entro a la concepció del per què se m'il·lumina un dia, després veurem a la presentació la idea de la bombeta, no? Se m'il·lumina un dia que diu, carai, què és el Bitcoin? Bitcoin té al principi de la vida, perquè evidentment és un producte creat, però té implícit al principi de la mort. La mort entesa en què els creadors diuen, el farem que sigui útil, usable, escalable, perquè és escalable en tant que implantable és a mesura que anem utilitzant-lo diferents persones del món, però, i aquí està la clau, per tant, per això dic que té al principi de la vida, però té implícit la característica de la mort, que és que només durant tota la història de la humanitat hi haurà 21 milions de bitcoins. Aquests 21 milions de bitcoins deixar l'últim dia, que dubto que cap dels que estem avui aquí a la sala ho puguem celebrar, el minatge de l'últim bitcoin serà l'any 2140. A partir d'aquí, carai, si bitcoin és com el mètode de la vida, que és perquè tenim el valor i el sentit nosaltres com a humans, que tenim la vida limitada i si no ens cuidem, si no fem esport, si no aprenem, si no creixem, el concepte de vida és néixer, créixer, reproduir-se i morir. Bitcoin és néixer, créixer, reproduir-se i deixar de minar. No és que morin i que desapareixin, però és aquesta analogia que deixaran de reproduir-se, el qual té aquest concepte limitat, no il·limitat. Per tant, a partir d'aquí dius, carai, si resulta que els creadors pensen que sigui un bé, un actiu digital, un digital asset, que un dia deixarà de minar-se, és perquè tenien pensat que amb la mateixa comparació que un artista consagrat, per posar un exemple d'aquí de Catalunya, com el Dalí, resulta que
els quadres del Dalí van augmentar de valor a partir... Ja valien, però van augmentar molt més de valor, es va multiplicar el seu valor a partir del dia que el senyor Dalí va morir, perquè mai més ningú podia pintar amb el mateix traç del surrealisme dalinià. En qualsevol cas, vol dir que fa 10 anys es va fer una transacció d'una pizza per 10.000 bitcoins, perquè vol dir que era absolutament ridícul i insignificant el valor que li donaven aquelles 2, 3 o 300 persones primeres amb aquella transacció. Cosa totalment impensable després de que això es difongui, s'implanti, sigui conegut i, sobretot, cada vegada que hi hagi més usuaris que pensin que qui no tingui un bitcoin a l'any 2020 o el 2021, probablement dels 21 milions de bitcoins, només que hi hagi 21 milions de persones que vulguin tenir un bitcoin, si creuen aquest concepte de l'exclusivitat perquè és finit, vol dir que automàticament la peculiaritat és que el valor del bitcoin va pujant. D'aquí es crea el mètode bitcoin i què fem amb la nostra idea? És amb aquesta concepció de l'exclusivitat i d'aquest actiu digital finit és com crear un valor de retorn que simbolitzi, per què no, com hem titulat amb el nom de la conferència o la xerrada, és vols cobrar una pensió com un jubilat? I aquí posarem un parèntesis. Aquella pensió que els de la nostra generació ja no cobrarem perquè, com tu bé deies, el sistema econòmic tradicional està fallit. El qual, a partir d'aquí, el mètode Bitcoin és explicar la teoria dels creadors que avui són multimilionaris, que seran milions de vegades més multimilionaris aquells que van ser els primers creadors i que van holdejar, que van retenir bitcoins, perquè precisament ens han posat la mel a la boca a tots els usuaris que han volgut ser inquiets o disruptius en aquest moment més incipient o més primerenc i, per tant, gràcies a la nostra participació ha fet que el valor del bitcoin creixi. A partir d'aquí, nosaltres tenim una plataforma que estem desenvolupant perquè amb la pròpia creació dels actius digitals bitcoins, quan els usuaris agafen i utilitzen euros o dòlars, el diner fiat tradicional, comprant aquests actius digitals, aquests bitcoins, ethereums, diguéssim que hi ha diferents criptomonedes, el que fem és donar un retorn mensual. D'aquí ve el concepte de la metàfora de què és aquest retorn mensual que significaria aquesta pensió. La qual aquest seria la part de presentació i, si et sembla, Enric, no sé si vols comentar alguna cosa, passem a dintre i així anirem seguint una mica el progressiu de la presentació que hem preparat. Endavant, sí. Sí? Sí. Aviam, si me'n recordo, és aquí, obre el navegador, aviam, com que soc nou amb aquesta plataforma, és aquí a presentació, oi? Perfecte. Aquí està. Es passa... Perfecte. Molt bé. Ens situem que, evidentment, només tenint idees, només tenint la llum oberta del nostre cervellet podem avançar i podem conèixer i descobrir coses. Per tant, a partir d'aquí ens preguntem què són les criptomonedes i és a quan arribem a aquesta conclusió. La criptomoneda, les criptomonedes, no és res més que una moneda virtual, un actiu digital que serveix per intercanviar béns i serveis a través d'un sistema de transaccions electròniques i que la peculiaritat o el que fa absolutament diferent o exclusiu és això, no? Sense la necessitat d'un intermediari. Evidentment, nosaltres som Bitcoin friendly, per tant, amb totes les nostres transaccions, d'aquí ve el concepte de que amb les transaccions immobiliàries hem sigut dels pioners, dels primers al món en acceptar bitcoins perquè entenem que és un actiu que serveix per comprar o intercanviar a través d'un altre actiu. Un immoble és un actiu, per nosaltres Bitcoin, les criptomonedes, aquests actius digitals és un actiu, per tant, nosaltres som els que acceptem Bitcoins. Bé, aquí hi ha un vídeo a YouTube, però ara no fa falta posar-lo, simplement és això que hem comentat. Si el vols veure, te'l poso en un moment, És una mica llarg, bàsicament com vulguis.
crec que no hi ha l'hipervincle, però crec que per la tendència o pel perfil de conferència, aquesta presentació l'utilitzo quan fem presentacions físiques, com vulguis, però jo passaria i a lo millor podem decidir posar-lo més endavant. Jo crec que explicant la idea general s'entendrà. A partir d'aquí, ens preguntem, no?, perquè tots els nostres seguidors diguin, bueno, molt bé, perfecte, fins aquí està clar, és un actiu digital. Com s'obté els bitcoins? On els puc comprar? Com puc fer jo per tenir a la meva butxaca bitcoins, no? Per tant, els bitcoins es compren, es poden obtenir, es poden comprar de diferents maneres. I de la mateixa forma que tu, Enric, apuntaves que és un sistema caduc, que és un sistema, que el sistema tradicional, fiat fiduciari, que tots coneixem, en el qual hi ha una reserva federal americana, hi ha un banc central d'Europa, hi ha un banc d'Espanya, i després hi ha els bancs, que serien les sucursals d'aquests grans bancs federals o bancs d'estats o de països, que són els que proveeixin de líquid al carrer, no? Per tant, aquest seria el sistema que tots utilitzem o que tots coneixem tradicional i, evidentment, com que necessitem obtenir aquests actius digitals, hem d'utilitzar els canals que ens permeten obtenir-los. Per tant, ja existeixen una mena de caixers automàtics, com es veu aquí a l'esquerra. Per tant, aquesta és una forma, a través de caixers automàtics, dues formes, a través de caixes de bancs d'intercanvi, coneguts popularment com exchange, els exchange en el qual nosaltres ens registrem, obrim un compte, obrim la nostra wallet, pugem aquests diners, euros, dòlars, etc. i fem l'intercanvi, evidentment, en aquestes cases, cobrant-nos uns fees, unes comissions per aquestes transaccions, o bé, una altra forma, que seria que algú que jo conec em pugui donar i, per tant, jo pugui comprar o vendre aquests bitcoins. Hi hauria una altra forma, que seria que jo tingués un miner que, com he dit abans a l'inici, aquesta peculiaritat d'aquesta tecnologia funciona a través d'uns programes informàtics, però que no és res més que és una caixa amb una sèrie de targetes gràfiques que el que fan és calcular amb quantitats gairebé infinites, perquè són amb milions de càlculs computacionals matemàtics cada segon per trobar i per validar les transaccions, que és el que li dona sentit i validesa a tot el que és la tecnologia que suporta Bitcoin, que és la tecnologia que hi ha al darrere, que es coneix com a blockchain, que seria cadena de blocs, que és el que vol dir blockchain en anglès. Per tant, jo tenint un ordenador, tenir aquesta caixa amb aquestes targetes gràfiques, també podria obtenir bitcoins. El qual, d'aquesta forma, per tots aquells que estiguin interessats en tenir en propietat una criptomoneda, en aquest cas Bitcoin com a la principal, han d'utilitzar algun d'aquests sistemes per dir jo tinc un Bitcoin o jo tinc un Satoshi, que aquest seria la part proporcional de Bitcoin. Víctor, et vull fer una pregunta. Saps què m'emocionaria a mi o què m'agradaria de totes aquestes opcions que has dit? Saps què m'agradaria? Fer la meva criptomoneda. O, bueno, amb un grup de persones, no? Com si fos un grup de compra, no? Les empreses comprem moltes vegades en grup perquè igual vas a un volum que tu sol no hi podries anar. Doncs el mateix concepte, no? De dir, fem la nostra. Això també seria una cosa molt bé. Doncs això és algo que cada vegada està més de moda, perquè de criptomonedes no només existeix el Bitcoin, que va ser la primera i la més coneguda, sinó que avui, segons el CoinMarketCap, hi ha més de 5.500 criptomonedes. Val a dir que n'hi ha moltíssimes més que formen part de l'intríngulis, formen part de la pròpia tecnologia de desenes, de centenars de noves empreses que apliquen la seva pròpia blockchain i que dintre del seu sistema d'intercanvi han creat la seva pròpia criptomoneda. Per tant, és molt bon apunt aquest, Enric, que fas, perquè vol dir que per la teva empresa, per agència de creadors de youtube.cat o per agència de publicitat.cat, imagina't que tu crees la teva pròpia token, que seria amb l'argot que s'anomena, per tant, seria aquesta fitxa, fem un símil, que és, quan anem al casino,
Nosaltres no juguem els nostres euros al casino, sinó que passem per caixa, canviem amb aquelles fitxes, aquests tokens, i que només en aquell espai casino nosaltres juguem amb aquella token, amb aquelles fitxes, i juguem o guanyem o perdem, però no juguem amb euros. És després, quan tornem a passar per la caixa a la sortida, que canviem per euros. Per tant, aquesta pròpia criptomoneda que l'agència de publicitat.cat podria tenir seria la teva pròpia criptomoneda, el qual val a dir que... Això em fa gràcia, perquè això és propietat intel·lectual. Al final és dir, anem a fer una reserva de capital i anem a intentar-li treure partit i anem a fer créixer el valor del que venem, perquè aquí et voldria dir una altra cosa. Una de les coses que crec que no funcionarà de Bitcoin, o sigui, Bitcoin sempre serà un referent i serà una marca molt important, però em refereixo a la que això s'atomitzi, es faci gran i tothom tingui les opcions i això es liberalitzi realment, que és bàsicament aquesta discussió en les legislacions. No, tu has de demostrar amb 2 ordinadors a la vegada que ho certifiquin. Bueno, i els bancs actuals com ho certifiquen? Quan hi ha allà? Clar, això és boníssim. O sigui, és el mateix, no? Jo m'agradaria fer-me el cunyo de la nostra moneda, saps? Bueno, això, de fet, es farà, a països. De fet, Suècia ja està començant a crear la seva pròpia criptomoneda. Clar, perquè, home, tu pensa una cosa, si nosaltres podem validar aquesta... Igual que ara el Banc Europeu s'ha inventat 600.000 milions d'euros, i clar, jo no me'ls podré inventar, perquè jo sí que hauré de donar unes certes explicacions de aquí no n'hi ha 10 que n'hi ha 10.000, saps? I quin valor té això? Això també m'ho hauran de validar consultors externs. Però si jo puc realment vèncer la inflació, només vèncer la inflació, que els meus diners no s'erosionin, que 10.000 euros que jo estalvio avui, d'aquí un any compraran menys del que podrien comprar avui, sempre en caiguda constant, si jo puc salvar la inflació amb la criptomoneda, home, canvia el joc. Clar que canvia el joc. Però, clar, apostar per altres empreses jo veig molt interessant i et seguirem aquesta idea, Víctor. Això, com que això el dilluns ho tindrà la gent en diferit i ho podrà veure, si feu servir els comentaris perquè fer una moneda seria algo molt interessant. Promocionar una moneda. Sens dubte. De fet, ja s'està preparant. Val a dir que, i això és com que queda gravat, tampoc és que fóssim el Nostradamus, simplement expliquem per sentit comú. Hi haurà una criptomoneda per pagar la gasolina, per anar a les gasolineres. Hi haurà una criptomoneda per pagar a la companyia de la llum, a la companyia del gas, al supermercat, a la panaderia. Hi haurà la Pancoin, me l'acabo d'inventar, que serà aquella criptomoneda que serà fàcil, que crearà la seva pròpia, que tindrà la pròpia comunitat de panaders i que generarà punts dintre aquest entorn. És que no hi ha cap diferència, perquè al final ja tots paguem amb el mòbil o amb la targeta, o jo no porto mai diners. És molt estrany, alguna vegada, però poques vegades ho pago tot en plàstic i al final és com dir, això ho pago del BBVA o de la Caixa o de... És el mateix, tenir-ho en un lloc que no et foten comissions ja d'entrada perquè dius, hòstia, és que te les foten, Dius, home, però si ja m'has cobrat 2 vegades això, el que sigui, estem allà lligats. I sobretot els empresaris. Els empresaris tenim un problema molt greu amb això, que és, a part de la fiscalitat indecent, és, a canvi de res, és el tema de que, tu ho saps, o sigui, per exemple, la banca online personal, la d'ING, per exemple, és fabulosa. Però la banca online professional, o sigui, de persona jurídica, d'empresa, només funciona la caixa. I més o menys, tampoc et creguis que va, hòstia, però és que el més és un desert. Ningú més funciona. Llavors, hi ha moltes vegades que és que, clar, no hi ha opcions. Clar que jo mateix seria client d'això si ho veiés clar, si ho pogués compatibilitzar. El que passa que aquesta batalla portarà un temps. Llavors, és un interessant debat el que comentes perquè precisament hi ha certa reticència al fet de que la banca parli
ve del món de les criptomonedes, del món dels bitcoins, perquè mentre ells no tenen el control d'una pròpia criptomoneda que pugui ser la que aglutini el control dels seus clients a través del diner fiat tradicional, vol dir que automàticament el que està passant, i no sé si t'ha passat a tu, Enric, però tothom que vol passar diners a través de la caixa, ja que tu l'has anomenat, aquí suposo no es pot parlar no es pot dir nom de marques, però posem aquesta que la coneix tothom aquí a Catalunya. Truquen al client dient-li que la transacció no és recomanable, que no és idònia i que a lo millor es perden els diners. Curiosament, quan un amb els seus diners fa el que vol i els envia allà on vol. Per tant, dic això perquè els propis bancs posen aquesta reticència. Sí. I sí, que ja ho sabem, clar, però juguen en un entorn de monopoli, realment. Són 3 o 4 empreses per servir milions i milions de persones. O sigui, si s'obrís de 4 a 400, el preu baixaria, la qualitat hauria de pujar per collons, perquè si no, no treballaries. Sí, perquè aquest concepte de no tenir una banca online per a empreses, cap banc espanyol, només la Caixa, més o menys, home, se'ls ha de dir, sou els número 1 clarament, perquè és que els altres no sé a què es dediquen. Suposo que a ajudar a les cartilles de les jubilacions, o no ho entenc. Ara la Caixa jo crec que ho està fent bé, el que passa que mou un vaixell molt gran. I llavors ha de tota la situació de que la gent s'ha tret la màscara en aquesta crisi. Tothom saps el doctor Slum de l'Harari, que es posava guapo així, però aguantava poc, saps? Doncs hi ha hagut en aquesta crisi i tothom s'ha tret la careta, saps? I llavors... Mai tan ben dit, ja que han passat a la vida de les caretes, no? És aquest antagonisme peculiar. És molt interessant. De fet, els bancs tradicionals el que han de temer és a les fintechs. Les fintechs és aquest model intermig que no cobra comissions perquè no ha de suportar una gran estructura, utilitza només la tecnologia, en tot cas hi ha unes oficines, uns headquarters, que és on els dissenyadors el que fan és que l'experiència d'usuari sigui superfàcil, sigui superintuitiva. De fet, ja que hem dit un nom abans d'un banc tradicional, en direm un altre, del qual a mi m'agrada molt, que és Revolut, que és una fintech absolutament fantàstica, que jo estic enamorat, feta per uns emprenedors al Regne Unit i, per tant, amb una mil·lèsima de segon a nivell experiència d'usuari em fa que jo pugui enviar transferències d'una quantitat important només apretant el nom amb l'agenda de telèfons, no? La qual aquest és una altra batalla que els bancs es perdran. Els bancs ara tenen tenen un gran soroll de sables. Aquests dies que s'ha parlat de la política que hi havia, se sentien soroll de sables. Per tant, els bancs ja fa anys, ja fa mesos... Clar, Víctor, has de pensar una cosa. Si nosaltres que som empresetes, diguéssim, que ja només que tinguis 5 o 6 nòmines, ja ojo, que tenen desenes de milers de persones amb contractes ja de llarga duració. O sigui, que tenen un problema de sindicalisme, per dir-ho així, que aquí hauran de negociar això bé i amb tiento i tal, perquè hauran d'acomiadar no tenen una feina fàcil. Una feina fàcil des del punt de vista de la que es planteja la societat, acomiadar llocs de treball. Però no només per aquest problema. Aquest seria el problema, per mi, que tenen més relativament fàcil de solucionar, més enllà del mal que es fa a la comunitat, a l'entorn, a la societat, a les famílies que es poden veure afectades com a treballadors de bancs. Però és que si no es busca una solució, com diu aquella frase catalana, serà pitjor el remei que l'enfermetat. Per tant, val més tallar abans que no molt més tard, no? El qual ja veiem que cada vegada hi ha menys oficines bancàries, hi ha més aglutinació, per tant, el portfoli s'ha reduït. Jo recordo que encara era l'època del meu creixement emprenedor empresarial en el qual hi havia una oferta brutal de bancs i caixes, sobretot caixes. Aquí a Catalunya, que hem sigut sempre un país de molta cultura d'estalvi i el secret de la creació
de les caixes catalanes, que crec que hem anat a menys, per tant, aquí podríem anar cap a un altre camí i els emprenedors també patim aquesta manca o aquesta falta de diversificació de caixes, perquè això ens provoca tenir menys possibilitats d'aconseguir financiació, perquè, evidentment, menys i més grans tenen el control, el qual només anant a 3 entitats bancàries ja tindries cobert la teva possibilitat d'obtenir el crèdit tradicional, no? Però, bueno, en qualsevol cas, el món de les caixes tradicionals ho tenen difícil i com a nosaltres ens agrada aplicar, almenys a mi és el que jo sempre faig, intento, humilment, anar sempre un o dos o tres o, si es pot, 24 passos per davant dels canvis abans que veus que els barcos s'esfonsen, no? Perquè, evidentment, és llei de vida. Aquí veiem la imatge i, si em permets, torno per acabar, diguéssim, d'enllaçar una mica la presentació, seguir l'storytelling. Això és una granja de mineria, la qual la peculiaritat és que, ho fent aquest símil, aquí és on es fabriquen diners i, per tant, on es minen, vaja, i no com quan, si anéssim molt enrere en la història, els templaris, que van ser els primers, els creadors del paper moneda, que d'alguna manera salvaguardaven l'or que havien trobat a les mines. Molts més anys després, a dia d'avui, o anys enrere, al món de la banca, aquests serien els que ens donarien, aquests treballadors de les oficines bancàries de tot el món, els que ens disposarien, quan anàvem abans a la finestreta, amb la teva llibreta, que vas allà i que dius, escolta, et donen 1.000 euros, doncs aquests serien els treballadors, perquè veiéssim fent un símil, els treballadors que ens dispensen i que ens donen els diners. Per la qual aquests senyors, aquests aparells, no els hi hem de pagar, no es queixen de res, perquè evidentment no són persones i, per tant, aquesta és la gran competència que té el banc. Sí, sí. És com el Terminator, amb aquest no t'hi pots fotre, que aquest no dorm per les nits. Aquest no dorm, aquest és el... De fet, estem al món dels robots. Ja que dius això, m'inspires... un llibre que recomano molt llegir, més que un, són 3, d'un autor que estic absolutament, em declaro fan, del Yuval Noah Harari. És el Homo Sapiens, que parla dels orígens antropològics de la història de la creació humana, o del moment dels Sapiens, Homo Sapiens. Parla del Homo Deus, que aquest seria una mica més actual, i ho dic perquè faig un símil o una analogia al que acabes de dir que aquests no es queixen, que serien els robots. I l'altre, que és els secrets del segle XXI, que seria l'últim llibre, no? La qual la peculiaritat amb el tema dels robots és que abans tot ho fèiem les persones, això és el que parla, en resum definitori total, l'Homo Sapiens. L'Homo Deus diu que l'home crea màquines perquè treballin per l'home i, evidentment, estem ja en ple procés de l'era dels algoritmes. Per tant, estem al moment, estem a la dècada, perquè ara ja parlem de dècades, no parlem d'eres, els canvis evolutius es redueixen o es simplifiquen amb aquests 10 anys i, per tant, ara ens iniciem al món dels algoritmes i, aprofitant el que dic i amb aquesta gràfica, curiosament, tenim aquí una comparativa de les diferències, de les possibilitats o dels valors afegits que tindria l'or, que seria aquest concepte de valor que durant tota la història pràcticament de la humanitat que s'ha utilitzat com a valor i com a intercanvi, l'efectiu, el que hem conegut, i el Bitcoin. Curiosament, per no entrar detall a detall, si voleu després, com que aquesta presentació es podrà veure, es podrà llegir, com a detall, diríem que aquell que té més colors verds és aquell que té més facilitats, més possibilitats, és més fàcil i més dinàmic i, per tant, és dinàmic perquè, curiosament, l'or el transportaven les persones, l'efectiu el vam fer els humans, l'or seria l'Homo Sapiens del llibre del Yuval Noah Harari, aquest jueu, l'efectiu seria l'Homo Deus, l'home va crear a través d'una màquina un sistema de facilitació d'intercanvi, per tant, tots han portat bitllets durant aquests anys enrere, com tu has dit, que ja només vas amb targeta, només pagues amb diner digital. I el món dels nous secrets del segle XXI del Yuval Noah Harari serien el Bitcoin, perquè el Bitcoin funciona a través d'algoritmes. Per tant,
curiosament, amb aquesta imatge entendríem el resum d'aquests 3 llibres que per mi tenen tot el sentit perquè explica amb aquesta història de l'evolució humana amb aquestes 3 gràfiques. O sigui, or, diner i cripto, no? Com que tots els humans com que tots els humans tenim un apego absolut necessari perquè està clar que vivim sobre el sistema capitalista, el fet del diner, de l'actiu d'intercanvi valor, és el que ens dona sentit a la vida. Perquè sense tenir algo de valor per poder intercanviar, a no ser que visquéssim en una comuna, que entenc que no és el cas, almenys amb la gran majoria de la gent, per tant, la condició humana és l'amor absolut al diner, a l'actiu d'intercanvi, el motiu de mètode Bitcoin parla molt clar de que aplica, viu ja amb el mètode Bitcoin, que només fa 10 anys que va sortir, perquè d'aquí 10 anys no només ja estirà superdesenvolupat i superevolucionat i superintroduït al nostre dia a dia, a la nostra vida, d'aquí ve que passem ja al món dels algoritmes, el qual també és un altre, això podríem fer, si vols, un altre dia, un altre debat molt interessant, que amb la IA, la intel·ligència artificial, i amb els algoritmes sabrem a quin restaurant quines seran les persones que tindrien més afinitat, que podríem conèixer per fer negocis, que podrien ser les nostres parelles, que compartim hobbies en comú. Per tant, curiosament, Bitcoin té tot el sentit del món perquè simbolitza no el futur, sinó el present ja més immediat. Per tant, estem en aquest present immediat que està venint cada dia. Deies, perdona, Enric, que t'he tallat. Anava a fer una puntuació en aquell moment, no l'he apuntat i ara no me'n recordo. Endavant, disculpa. Val, perdona, estava embalat i volia acabar de definir. Sí, perdona, sí, ja me'n recordo. Pots tirar el gràfic un moment enrere? Mira, fixa't que, clar, estem comparant una cosa molt a l'or, que, bueno, l'or té uns hàndicaps d'oferta i demanda contra la plata, per exemple, perquè la plata és molt més escassa que l'or i es fa servir per temes de molt valor afegit en els microchips i tal. O sigui que la pujada de la plata serà enorme i a l'or, en definitiva, n'hi ha més i es fa servir com, bueno, per adorno, no té una aplicació d'això. L'efectiu de l'euro és la trilada de la inflació. És quan ells diuen, escolta, els euros, o sigui, els dòlars, eren backed with gold. O sigui, aquest valor, això el govern es compromet a donar-t'ho a mort fins al 71, que van dir fiat currency, que vol dir el que nosaltres diem que val. I en la cripto, ja en la part aquesta, fixa't que només assenyales com a punt feble, entre cometes, el que sigui soberà, el que ho permeti al govern, el que el govern validi que nosaltres, com si fóssim el grup de compres del Club del Sant Andreu de Llavaneres, saps? Que som 7 o 8, que hem pagat les camisetes dels nens i fem una compta bancària, però diem, on l'anem a fer, aquesta compta bancària? Hòstia, ojo, perquè això, què vol dir que no et pugui venir? No li cobraràs a una persona amb dòlars? Si ve amb dòlars, no els hi cobraràs, encara que tu, home, no, però clar, jo és que la meva compta agafaràs els dòlars. Ara, clar, si et venen amb rúpies turcoxipriotes, doncs potser no funciona l'intercanvi. No és el valor que tu li donis a la moneda. Per això dic que per treballar a promocionar una moneda que ja estigui feta, que diguéssim, que tu no podràs fer res en les decisions que prenguin els que estiguin allà decidint, veig molt interessant fer una moneda. I el punt feble que seria aquí seria, bueno, però la podríem fer. Simplement és que no la emet el govern, més que punt feble, es contextualitza com que una criptomoneda la produeix
la companyia agència de publicitat.cat, el qual els serveis que la teva empresa ven de serveis de publicitat per a aquests nous creadors de YouTube, vol dir que els teus serveis és que el membership, si fos el cas que fos el teu model de negoci, te'l podríem pagar nosaltres amb la teva criptomoneda, el qual no necessitem el govern, per tant, no és un concepte soberà. Sobretot Bitcoin, que és absolutament descentralitzat. Després també podríem entrar aquí que hi ha criptomonedes centralitzades. De fet, n'hi ha alguna que és a la tercera, que està al CoinMarketCap, que seria la llista oficial, que és Ripple, en el qual avui sabem amb certesa que bancs espanyols com BBVA o Santander són els que ja hi estan invertint. Per tant, diguéssim, seria més cosina germana del govern, del sistema soberà, del sistema del control centralitzat, perquè l'estan impulsant o l'estan fent part dels grans bancs. Però una mica el sentit és que Bitcoin, criptomonedes en general, és algo descentralitzat i que no depèn d'un govern, d'uns interessos, que és el que explica el que tu comentaves abans de la inflació o la deflació o simplement dels interessos d'emetre deute per cobrir estructures d'estat, etcètera, en funció dels interessos que tenen els propis estats. Molt bé. Bé, com deia abans, Bitcoin el sustenta. Dit d'altra manera, no hi ha Bitcoin sense la tecnologia blockchain. Condició sine qua non per poder rebre un Bitcoin que jo te l'enviï a tu, Enric, a la teva wallet, al darrere necessitem tenir un validador que en anglès faci el proof of work, que seria aquesta prova de treball, i en definitiva no és res més la blockchain que un llibre comptable. No és res més, aquí també teníem el vídeo per veure-ho, però s'entén, crec, amb aquesta gràfica, que són milers d'ordenadors arreu del món que, connectats entre si, amb aquesta chain, amb aquesta cadena, el que fan és que validen i donen fe de les transaccions que ens fem d'un moneder a un altre. Per tant, fa que sigui totalment transparent. Correcte, són aquests notaris públics. Fa que sigui totalment transparent, fa que sigui totalment cert, perquè no es pot trucar i, per tant, no depèn dels interessos, en tornem enrere, no depèn dels interessos que tinguin aquells bancs centrals com la crisi que sabem que va provocar Bankia, que va agafar un munt de depositaris perquè hi havia uns interessos al darrere i, per tant, van dir que els números eren uns, però en realitat eren uns altres. Si haguessin tingut blockchain, Bankia no hagués o no hagués caigut o hagués caigut però no hagués agafat i no haguessin enganyat els depositaris dient-li una cosa que no era. Va ser molt fort. Va ser molt fort. Això és, exacte, és tema... I, evidentment, qui els hi protegeixen el monopoli, després el rescaten a fons perdut. Sí, sí. Això és un altre tema molt interessant. El més que interessant és un llarg debat de la fal·làcia del sistema econòmic i del sistema capitalista amb el que vivim. Ens ficaré en un compromís, Víctor. Exacte, gràcies. Clama al cel. Però no et ficarem un compromís. Endavant, anem a parlar del tema, sisplau. Bàsicament, la cadena de blocs és això, és aquest llibre de comptabilitat que surt d'aquest bloc Genesis i que avui ja porta validades milions de transaccions, per fer un resum definitori. Aquí hi ha la gràfica que explicava allò que he dit abans, en el qual el 2009-2010 Bitcoin valia cèntims, aquí el 2014 va fer una pujada, el 2016 va agafar una línia baixista 2015-2016 i després la gràfica s'hauria d'actualitzar fins a l'any 2018-19. 18 es veu que és allò que hem comentat, els 18-19.000 i ara estem a aquests 8.000 i escaig. Aquí es veu, a la següent. El qual aquí seria el moment més àlgid en el qual el Bitcoin va adoptar el màxim valor. Tema interessant
hi ha aquesta gràfica, hem d'entendre que, tal com he dit, Bitcoin només tindrà 21 milions de criptomonedes en tota la seva història i perquè això pugui ser possible, els creadors, que aquí li dona la clau del sentit de l'inici de la vida amb el principi de la mort, o el principi de la vida amb el sentit de la mort, no? Per tant, vida limitada, procés limitat. Què és que cada 4 anys hi ha una compartició del minat, per tant, del descobriment, de la fabricació d'aquestes criptomonedes. I fa just un mes i escaig hi va haver el que es coneix, els que estem en aquest món, com el halving, i, per tant, és a través d'aquest halving que va passar el 17 de maig, en el qual del 2010 al 2014 es minaven 50 bitcoins cada 10 minuts. Després, del 2014 al 2018, es minaven 25 i fins aquest maig del 2020 es minaven 12 i mig, perquè cada 4 anys, hem d'anar més enrere. De fet, els primers anys no van ser 4, va ser menys. Per això no quadre els primers anys, això ho escriu el white paper, que seria aquell llibre blanc, que seria la constitució de Bitcoin, el qual allà és on està tot escrit. Bé, en qualsevol cas, dic això perquè els que som uns believers o els que som uns ferms defensors del món de les criptomonedes i Bitcoin com a capità, és que cada vegada que hi ha hagut un halving, el valor de Bitcoin ha pujat, i no només ha pujat perquè s'han descobert, s'han minat menys bitcoins. Jo el que recomano, el que jo em crec a mi mateix, perquè això de recomanar el món de les inversions hauríem de posar un disclaimer aquí, en qualsevol cas, el que jo crec i el que jo aplico és que cada vegada que hi ha hagut un halving el valor ha pujat, per tant estem a l'inici d'una nova pujada fins que vagi a trobar el següent halving. Per tant, cada vegada que hi haurà un halving, si analitzéssim aquesta gràfica per aquests cicles de 4 anys, entendríem, per aquells que ens puguin escoltar avui o en un futur que no sàpiguen què és o el perquè d'aquest sentit ascendent, és fruit d'aquesta característica. Per tant, de la implantació, per tant, que cada vegada hi ha més usuaris al món. De fet, aquí podríem veure que es veu que hi ha un cert volum, vol dir més usuaris i més volum que entra dintre el mercat, i com que el producte és limitat, té aquella característica de que, insisteixo, els 21, per tant, el valor augmenta. Perquè si jo tinc una cosa i tu la vols, i jo no me la vull desprendre, oferta versus demanda, el valor puja. No passa com el que tu deies de la inflació, perquè cada vegada jo imprimeixo més bitllets, el valor del diner és menys. Seguim i ja anirem fent la part final. Tenim aquest top 10 de les criptomonedes que són les que ens determinen i ens marquen aquesta gran capitalització, no? La qual aquí veiem algunes de les principals. He de dir que això varia. Evidentment, el que no varia és que Bitcoin i Ethereum estan amb aquesta característica, en primera i segona posició. Aquesta gràfica no està actualitzada amb el dia d'avui en quant a volum o en quant a capitalització, però simbolitza el resum de la situació actual de les diferents criptomonedes, que fent la metàfora o intentant lligar el que dèiem abans de les criptomonedes de la gasolina o la criptomoneda, si em permets la broma, Enric, de l'agència de publicitat.cat, podria ser que de IOTA, d'Internet of Things, que IOTA fos la criptomoneda que totes les agències de publicitat o de comunicació adoptessin per pagar i per transaccionar els seus serveis entre els seus clients. Aquí hi ha el que és l'ecosistema Bitcoin, que curiosament això també podríem aprofunditzar bastant, és per entendre tot aquest track record, tot aquest camí per entendre d'on ve Bitcoin i totes les parts intervinents que donen sentit a que finalment aquí, amb la meva wallet, jo pugui tenir els meus bitcoins, no? Per tant, si... Perdona, Catalé, t'he fet zoom per si volies veure el gràfic
Però no, ja t'ho torno a bueno, ja podria, si no té l'hipervincle, però si el volguessis veure, si vols que l'expliquem, molt ràpid hauríem d'anar dintre. Si vols ho passem després segons com vagi el temps, perquè veig que són les 7. No sé si volies delimitar amb algun tempo, ja portem crec una hora aproximadament, i m'agradaria acabar i que després decidíssim si creus que aprofundissem en algun punt que ens hem quedat. Sí, a veure si algú té alguna pregunta dins dels que estan registrats a dins. Tenim el Joan Figueres, a Maido Roca Cortés i a l'Oriol. En principi, el que han comentat és que no se sent, ara sí. Val. En principi no hi ha cap pregunta. Nois, si voleu preguntar-li qualsevol cosa al ponent, ens ho dieu. Nosaltres seguim endavant perquè això s'està sent gravat. No ho estem emetent en directe aquesta setmana, ho estem gravant i després ho pujarem a YouTube. Vull dir que això es podrà veure. Molt bé. Algunes de les coses que els no-believers, els desconeixedors del món de Bitcoin, del món de les criptomonedes, és que assimilen Bitcoin amb la famosa bombolla dels tulipans holandesos, no? Que tots sabem que és aquella en el qual el tulipan va aconseguir o va arribar a valdre a quotes absolutament inimaginables pel que seria una flor que, curiosament, també té una vida limitada, no? Per tant, tu compres un tulipan i si no la poses amb molta aigua, no la regues molt i no la cuides molt, evidentment te s'acaba morint i fins que s'acaba podrint. Això també dona molt debat, dona molt joc, perquè, sobretot, l'any aquest que seria l'efemèride en el qual nosaltres vam ser coneguts a nivell mundial, que seria l'any 2018, gener del 2018, deien que Bitcoin no era res més que la febre del tulipan, per tant, era la mateixa bombolla que va passar a Holanda amb els tulipans, no? Per tant, que això simplement era un sobrecalentament de preu, que no hi hauria una usabilitat, no hi hauria una implantació, no hi hauria una difusió i, per tant, la gent que ara havia comprat el Bitcoin a 17, a 16, a 17, a 18, 1.000 euros, doncs allà es quedarien i perdrien les seves inversions perquè això era una bombolla, no? El qual el poso aquí per ajudar a reflexionar i precisament per buscar aquesta part antagònica, aquesta part de negació, almenys és el que jo crec, perquè, evidentment, no tenia sentit que els tulipans que no serveixen per res més que per guarnir, i que ja està bé, a qui li agradi tenir la casa ben guarnida i ben florida i ben, si em permeteu la broma, ben tulipanada. Bitcoin, a diferència d'una flor que es mora, Bitcoin té una implantació i una usabilitat total, no? El qual jo el tulipan no el puc intercanviar perquè no el puc intercanviar, el compro, el deixo fins que es mora. Bitcoin, criptomonedes, el puc intercanviar, per tant, jo soc un dels que no defensa aquesta teoria i, per tant, dic que els tulipans nanai del peluquín perquè no és una bombolla, sinó que és una realitat. No? I aquí, bueno, com que la ponència, la meva idea era fer-la una mica generalista, global, i pràcticament per a principiants. No sé si ara es veu que estic compartint pantalla al CoinMarketCap, es veu? Al CoinMarketCap, sí, estàs tu a la pissarra, sí. I es veu el CoinMarketCap, oi? Es veu però no es veu... no es veu el... Has d'anar a l'uso compartido de escritorio, veus el següent del llapis? És que ho tinc... Aviam, uso compartido de... Vale, sí. I ves a la web. Navegador. Ok. Google Chrome, sí. Más tarde. Fes-ho amb la web, o sigui, digue-li, tira endavant i et compartirà. Escolleix el gruix de pantalla i endavant. Pestanya Chrome, no? Pot ser? Sí. Ara, sí. Terminar. Ja estàs compartint. Molt bé, doncs mou-te com vulguis. Ara? Sí. Es veu? Sí.
Es veu, el CoinMarketCap? Sí, ja ho estem veient, sí. Perfecte. Bueno, no, bàsicament, aquesta seria la pàgina principal de referència en el qual, com deia abans, aquestes 5.547 criptomonedes que creen 22.620 mercats, del qual tenen una capitalització de 275.000 milions de dòlars, del qual avui, en 24 hores, s'han transaccionat 88.000 milions de dòlars i que Bitcoin, d'aquí ve el mètode Bitcoin té una dominància del 64,9%. No? En qualsevol cas, això és públic, tothom ho pot veure i aquí, en definitiva, veiem aquestes serien les que havia comentat, les top 10, les que continuen de les principals criptomonedes, per si algú vol veure més informació al respecte i de més. No? I ara m'haurà marxat, Enric. Ara hauries de terminar de compartir, dona-li al botó vermell. Vale. Aquí, vale. I ara ve a la pissarra, de dalt. Bueno, si vols anar al llapis o si vols anar a la pissarra. Vale, pissarra, perfecte. Molt bé, al final ja dominaré aquest d'això. Avui amb el Get Response. Veus que bé? Zoom, no? Tu fas servir més Zoom, no? Suposo. Sí, la veritat és que aquest no l'havia utilitzat massa. Bé, i aquí, ja anant acabant, simplement perquè s'entengui perquè el món disruptiu, el que explica que algo totalment nou disruptiu s'acaba implantant. I aquí tornem a posar l'exemple Mamare. Mamare, que no simbolitzaria algú precisament que destaqui per la seva voluntat d'aplicar les innovacions o els canvis tecnològics que venen cada dia, el que explica aquesta gràfica, que soc un absolut enamorat d'aquesta gràfica, que es coneix com la llei de la difusió de la innovació, no? De l'Everett M. Rogers, que diu que els innovadors, el qual aquí ens situaríem amb aquests creadors de l'any 2010 que dèiem, que el 2,5% de les persones del món són els innovadors creadors. Després vindríem, nosaltres estem entre els innovadors i primers adoptants, que seríem aquest 12,5%. I després aquesta muntanya, amb aquesta campana de Gauss, ve aquest gap, aquest forat, aquesta falta d'unió entre la majoria temprana, que simbolitza aquest 34%, és perquè molts dels projectes disruptius, innovadors, no acaben d'entrar al mercat i, per tant, que probablement, si aquest vídeo es deixarà per a los anales de la història, vol dir que les persones que ho podran veure d'aquí 20 anys o d'aquí 15 anys o d'aquí 10 anys o d'aquí 5 anys i encara no estiguin bregats o introduïts en aquesta tecnologia, vol dir que s'entendrà perquè els hi hagi arribat a aquestes persones que no eren familiars en aquest món, per tant, que podrien estar encabides dintre d'aquest 34%, és perquè tot projecte disruptiu té uns diferents fases diferents i segueix uns diferents patrons d'adaptació, no? El qual, aquí faig la broma que Mamare estaria al 16%, seria de los rezagados, seria dels últims a aplicar la tecnologia, quan fa gràcia, curiosament, Mamare, que si sent el vídeo a la millor m'estiria les orelles, perquè resulta que Mamare ja té bitcoins, fa bastant temps que té bitcoins, però en qualsevol cas no implantaria la tecnologia d'una forma natural si no fos que té algun, en aquest cas, amb moltes inquietuds disruptives i innovadores i, per tant, que li ha fet, no? El qual aquesta és una gràfica que per mi simbolitza el perquè de tot plegat i el perquè mètode Bitcoin té sentit, però sobretot que cadascun de nosaltres ens podem veure reflexats en funció de a quin moment pugem als canvis tecnològics disruptius, no? Bueno, aquí això és lo de la venta del pis i aquí ja pràcticament acabo dir que el món de les criptomonedes, amic Enric i senyores i senyors que ens esteu seguint, és que per mi simbolitza pràcticament la creació, si es val la redundància, d'aquesta nova ordre mundial, no? D'aquest nou canvi
que simbolitza un abans i un després de com havíem conegut el sistema econòmic i, per tant, capitalista. I, com dic, és que jo crec que estem davant de la major transferència de diners, de riquesa de la història. I ens està passant per davant dels nostres ulls i, per tant, com dic aquí, el món dels actius digitals, el món de les criptomonedes han vingut per quedar-se i, per tant, cal estar atent i obert per veure què és el que ens porten de bo. O sigui que amb això, Enric, crec que l'hora ho hem salvat més o menys, hem acabat amb aquesta hora més o menys, hora 5, hora 10, i jo ja callo, obro a tu i a qui tu vulguis. Ara tenim a la gent del xat, ara el que farem és posar preguntes, anem a posar les preguntes si és que n'hi ha hagut. Hi ha hagut comencem en 3 minuts, no se sent, ara sí, no hi ha hagut preguntes de moment. Em permetré jo el luxe de fer-te-la, la pregunta, que és: quins passos cal seguir per fer la teva pròpia cripto? Molt bé, doncs vaig a fotre això i aquesta la vaig a... Modo preguntes-respostes. Aquí la tens. Bueno, curtet, perquè ja estem acabat. Molt bé. És una cripoto. Bueno, no passa res. Un prototipo, cripototipo. Bé, quins passos cal seguir per fer la teva pròpia cripto? Doncs, en primer lloc, tenir molt clar quina serà la implantació, per tant, quin serà l'ús. La criptomoneda pot tenir un ús d'implantació d'usar-la, de transaccionable. Aquest seria una opció, per tant, per mi és molt important tenir quin ús se li donarà. 2, no menys important, o una altra alternativa seria si es vol que sigui una criptomoneda de valor, per retenir valor com el símil que seria el Bitcoin, que és igual a or. Aquest seria el símil que jo li dono o que jo li faig. I una vegada estigui això clar, si és usable o de valor, evidentment escriure el white paper, aquest llibre blanc que seria la sagrada constitució de la teva pròpia criptomoneda. I en aquest llibre, en aquest white paper, es detalla molt bé tots els processos, no només tecnològics de la pròpia blockchain que la sustenta, per tant, si no és el cas de que tu siguis enginyer informàtic, hauries de... Perdó? El core de la missió, diguéssim, no? O sigui, quin sentit té la moneda que representes, quin valor li dones als teus col·laboradors, etc. no? El core de la missió de la moneda. Correcte, exacte. El que he vist és Ripple té una missió, Bitcoin fa aquesta estratègia de fer-ho escàs perquè així pugi de valor. Cadascú farà la seva estratègia, jo ho entenc. La qüestió és qui et dona la llicència? O sigui, això qui m'ho acaba regulant? Bé, és una pregunta molt interessant. No hem parlat de ni regulacions, ni legalitzacions, ni fiscalitat, que també això en donaria per una altra ponència llarga. Es considera Bitcoin o els actius digitals com un bé immaterial i, per tant, dintre del camp de la fiscalitat tributa com a tal, com si tinguéssim unes accions d'una companyia. Per tant, aquí, en aquest cas a Espanya, no hi ha una regulació, la qual t'ho valida el propi grup d'enginyers, per tant, els propis creadors, el qual podria ser un mateix o un grup de col·lectius, però si se li vol donar un sentit més oficial i oficiós, tindríem 2 països principalment, que seria Estònia i Malta, que ja recullen un decàleg i una sèrie d'ítems i de característiques per acabar tenint una criptomoneda legalitzada o regulada, en aquest cas a qualsevol d'aquests mercats, aquests 2 països, perquè precisament són els que li donin aquesta validesa més oficial. Però d'entrada, tu i jo podríem fer la nostra pròpia criptomoneda i validar-la entre nosaltres i que hi hagués una comunitat que l'aprovés, perquè, evidentment, igual que Bitcoin,
la validem els que tenim bitcoins i que en donem ús i en participem, doncs la nostra criptomoneda o la criptomoneda de l'agència Publicitat, jo com a client d'agènciapublicitat.cat he de comprar, he d'invertir uns diners comprant la teva pròpia criptomoneda i jo mateix, si em crec la teva companyia i la teva tecnologia, en certa manera ja l'estic validant, no? El qual els passos són... El link building de tota la vida, el link building de tota la vida. Exacte. Que guai. M'ha agradat molt això, Víctor. Això no es podrà resoldre en una sola conferència. Crec que ho tornarem a repetir. Nois, gràcies al Joan, a Maido, Roca i a l'Oriol, evidentment al Quico com a copresentador i com a organitzador rere bambalines i, evidentment, moltíssimes gràcies a tots els que esteu veient això en diferit per YouTube. Gràcies, Víctor. Sé que t'agraden les frases. Va, digue'm la frase de sortida. Pues diré la que he dit abans, perquè tothom que no estigui a la ona dels canvis, a la curva dels canvis, que s'hi puja, perquè si l'Einstein, que va ser un dels erudits més grans de la història, va fer coses, va inventar projectes perquè s'ho va qüestionar tot i com la seva definició, que és la meva principal frase, és que avui acabo amb la frase de que si vols resultats diferents, no faci sempre el mateix. Per tant, tothom que vulgui canviar la seva vida, tothom que vulgui canviar la seva economia, que apliqui el mètode Bitcoin i que pensi que les pensions que ens havien dit que cobraríem i que, per tant, és algo que tu has de creure i que si busques una mica els números no quadren i, per tant, ningú cobrarà les seves pensions, amb l'analogia que si vols resultats diferents, si vols cobrar una pensió, quan no la cobraràs, comença a implantar i gestionar el teu canvi a partir d'avui, pensa diferent com l'Einstein i cobraràs una pensió a través del món digital sent dels primers a fer-ho. Per tant, acabo d'aquesta forma, dient, evidentment, moltes gràcies, Enric, moltes gràcies a la teva companyia, a tot l'equip d'agència de publicitat.cat, a tots els seguidors, els que ens veuen ara mateix en directe i els que probablement ens veuran en diferit, quan vegin a YouTube i en els propers setmanes, mesos i anys. I moltes gràcies a tothom, esperem que us hagi agradat i encantat d'haver participat i un altre dia podem fer un altre debat perquè això dona per moltes hores. I tant, i tant. Hem obert, hem rascat la superfície. Víctor Monreal, un supercrac, és un privilegi per nosaltres. Aquesta setmana ha aixecat la newsletter moltíssim interès i aquest vídeo el veurà molta gent en diferit. O sigui que moltíssimes gràcies, Víctor. Ens ho passarem molt bé. Seguirem i com que haig de baixar aviat, igual fem una entrevista així fora de directes. Val? Molt bé. Gràcies, un plaer. Víctor. Un fenomen, ets un crac. Perfecte. Moltes gràcies. Passi bé a tothom. Bona tarda. Bona tarda.